titular, i ara ho sabrem tots, perquè efectivament acorda el titular declarar guanyadora de l'11è Premi de Narrativa Juvenil Ciutat de Torrent de Novel·la El secret del mar de la pedra d'Ivan Carbonell Iglesias. Una part de mi i que em deixen a mi compartir una part de vosaltres. Moltes gràcies.